El consum conscient és consumir o satisfer les nostres necessitats tenint en compte l'impacte d'aquest consumir, no? De com satisfarem les necessitats. I moltes vegades el que ens passa en èpoques de Black Friday o de rebaixes és que ens veiem seduïdes per aquest descompte, no? Per aquest gran número de menys el 50%, menys el 80%, i sense voler-ho se'ns està creant com una necessitat d'allò que està tan rebaixat. Per tant, si apliquem aquests criteris de reflexió prèvia en el consum, moltes vegades ens adonarem que no necessitem fer aquella compra. Després, també una cosa que podríem fer és pensar si podem satisfer la necessitat sense comprar, sense accedir al mercat. Això què vol dir? Doncs que potser podem accedir a l'intercanvi de coses, per exemple, o en molts casos, i sobretot en temes d'electrònica i temes tecnològics, es pot recórrer a la reparació d'aquell producte. Moltes vegades volem consumir perquè se'ns ha espatllat o se'ns ha trencat alguna cosa i en lloc de pensar que es pot reparar, directament anem a buscar una solució de compra en el mercat. Un ecoweb és una pàgina que el que prioritza és minimitzar el seu impacte ambiental. Fins ara s'han tingut present com diferents coses per fer una web, des del nombre de visites, el seu disseny, com s'ha desenvolupat, interacció, la usabilitat, el SEO, però creiem que pràcticament mai s'ha tingut en compte tot el seu impacte ambiental que tenia o el seu consum. Hi ha molts consells, realment, i abarquen des del món del web, que és on hem incidit més, però també per les xarxes, pels correus, streaming o fins i tot el món de la intel·ligència artificial, que ja és descomunal tot el consum que genera. Però sobretot el consell principal és ser-ne conscient, o sigui, saber que tot el món digital té un consum molt alt a nivell mediambiental, tot té una equivalència amb CO2 molt elevada. Llavors hem de ser conscients de tot l'ús que li donem i intentar minimitzar al màxim, tant a l'hora de crear com de publicar, com fins i tot de navegar.